Per mi és un privilegi poder-vos presentar la 11a edició dels Premis Josep Maria Rueda, uns premis organitzats des de la Diputació de Barcelona, en concret des de l'àrea de Cohesió Social, Benestar i Ciutadania, que tenen una finalitat molt clara. En primer lloc, reconèixer la figura d'en Josep Maria Rueda com a referent de l'àmbit del treball a favor de la cohesió social, de la inclusió i per desarticular les desigualtats socials, però per altra banda, doncs, reconèixer també a través d'aquest premi totes aquelles iniciatives d'entitats socials que justament treballen en aquesta línia i per aconseguir aquest objectiu. Enguany, tot i la complexitat dels temps en els que estem vivint i tot i l'impacte de la Covid, no hem volgut renunciar a tirar endavant aquests premis perquè creiem que ara cal més que mai justament reconèixer i posar en valor el treball del teixit social, de les entitats socials que han estat doncs, fent front a la pandèmia, que han estat treballant per contrarrestar els impactes socials de la pandèmia en els nostres territoris, en els nostres pobles i a les nostres ciutats, i també amb aquest treball coordinat i des de la lògica col·laborativa amb els municipis. Per tant, com us deia, doncs, ens sembla importantíssim doncs, aquesta nova edició, perquè té, a banda d'aquesta doncs, tradició, respon a aquesta tradició doncs, impulsada des de la Diputació, doncs, aquest 2020 té un sesgue molt especial que val la pena posar en valor. La Diputació de Barcelona, a través de l'àrea de Cohesió Social, Ciutadania i Benestar, ofereix als ens locals els recursos tècnics, econòmics, tecnològics i formatius necessaris per impulsar la innovació social i garantir el benestar de les persones, reduir les desigualtats, lluitar contra la pobresa, vetllar per la igualtat i el respecte a les diversitats i enfortir la salut pública, la convivència i les polítiques locals de consum de la província de Barcelona, sense deixar ningú enrere, d'acord amb l'Agenda 2030 per al desenvolupament sostenible. Al costat dels 311 ajuntaments, associacions i entitats, es fomenta la recerca i els projectes que apostin per la cohesió social, en estreta aliança amb actors tant públics com privats. Es tracta d'accions en xarxa on es treballa l'apoderament de les persones amb la seva comunitat i es posa l'accent en la promoció de la convivència i la cohesió social, les cures en la comunitat, la gestió de la diversitat i la inclusió social i la cooperació, la col·laboració i el treball conjunt amb els agents del territori, des d'una perspectiva integral. El Premi Josep Maria Rueda és un record a la persona i al professional que va treballar en l'àmbit de la docència, la investigació i el treball comunitari sota la premissa de la importància de l'individu per a la consecució d'una finalitat col·lectiva. La vigència de que totes les persones hem de participar en la nostra decisió, això és bàsic. Un treball de comunitat d'ordeno i mando mai serà un treball de comunitari, mai. L'eix és la participació i el reforçament de l'agrupació de la ciutadania. Per part dels professionals, cal escoltar aquestes situacions, cal escoltar les persones per poder apropar-te més a les coses que puguin ser necessàries per a aquesta població. Són eixos de començament bàsics que ara, avui, ahir, es tenen que aplicar. La singularitat d'aquests premis és el seu trasllat a la societat. Tots tenen un benefici directe en les persones, sobretot les més vulnerables. Són projectes que treballen l'apoderament, el sentiment de pertinença mitjançant la interrelació i la coneixença mútua entre veïns i veïnes. La interacció i la convivència entre diversos col·lectius i agents d'un mateix territori, el treball comunitari, l'aprenentatge a través de l'expressió artística o la reflexió compartida, la generació de vincles que faciliten el suport, la cura i la cooperació mútua són alguns dels impactes que es valoren en la concessió d'aquest premi. Uns projectes que han d'augmentar en cada edició d'aquest premi i pels que la Diputació de Barcelona aposta fermament.
Estem molt contents i molt contentes perquè, tot i la complexitat del procés en plena pandèmia i que hem tingut inclús que modificar els seus plaços, s'han presentat 54 candidatures, 54 projectes magnífics que tenien en el centre d'interès l'acció comunitària i la convivència inclusiva. I d'aquests 54 candidatures, doncs el nostre jurat, format per 14 persones referents en l'àmbit de les polítiques socials i dels serveis socials, ho han tingut molt complicat, però han pogut identificar 5 finalistes, que ara tot seguit faig el que faré són anomenar-los. En primer lloc, viu al carrer de l'associació Tapís. Després, Alimentem Collserola, de l'associació Arran de Terra. Després, Mòdul, regeneració urbana de l'espai de Teide Matacavalls, de la Fundació Contorno Urbano. Després, Ampes Endavant, Ampes que fan barri, de l'associació educativa Ítaca. I finalment, Escena històrica, de l'associació Artichoc. D'alguna manera, com veieu, doncs, 5 representants molt, jo crec, singulars i significatius del teixit associatiu del nostre país, i ara el que farem és conèixer més directament doncs, les seves propostes i les seves associacions amb uns petits vídeos. Doncs l'associació Tapís, situada a Vic, té per objectius la inserció sociolaboral de persones en risc d'exclusió a partir de programes de formació i pròpiament d'inserció laboral. El projecte que presentem, que hem presentat, és el projecte Viu al carrer, que sobretot té per objectius la convivència i el foment de la cohesió social, i ho fa a partir d'oferir programacions d'activitats adreçades a infants i joves, sobretot en períodes no lectius, donant resposta a una necessitat que s'havia detectat a nivell de ciutat. Arran de Terra és una cooperativa sense ànim de lucre que va néixer l'any 2016 amb l'objectiu de treballar per la promoció de sistemes alimentaris més justos i sostenibles a través de metodologies participatives i posant al centre especialment les necessitats de la pagesia local. El projecte que hem presentat als Premis en Rueda és Alimentem Collserola, que és un projecte impulsat pel Consorci del Parc Natural de la Serra de Collserola, amb Arran de Terra com a equip tècnic, i és un projecte que pretén promoure un sistema alimentari més just i sostenible a l'àmbit d'influència del Parc de Collserola a través d'un procés participatiu en el que treballem especialment la producció agrària, però també l'educació, sensibilització, els autoconsum, etc. La Fundació Contorno Urbano treballem a l'espai públic amb la comunitat a través de les arts i l'arquitectura per millorar la ciutat. En el projecte que hem presentat, que es diu Mòdul, hem regenerat un solar abandonat entre els barris de la Florida i de Sant Josep, dissenyant, executant i disfrutant totes les millores amb la comunitat del barri. Això ens ha permès recuperar un espai que estava en desús per construir un parc i per poder fer cultura, classes i tota una sèrie d'activitats que eren molt necessàries en el nostre territori. Nosaltres som companys i companyes de l'associació educativa Ítaca, una entitat de més de 40 anys d'història arrelada al barri de Colònia la Torrassa, de la ciutat de l'Hospitalet. Una entitat que lluita per la dignitat i la defensa de drets d'infants, joves i famílies. Amb la iniciativa d'Ampes Endavant hem intentat transmetre com és important o vital promoure iniciatives de proximitat en la qual el comerç de tota la vida tingui relació, una relació fraterna, amb les AMPAs i AFAs del nostre barri. Una iniciativa que pretén que entre aquests dos mons podem donar una mica de prop d'esperança al nostre territori, al nostre barri de Colònia la Torrassa. Artichoc és una entitat del barri de Sants, del districte de Sants, que treballem per apropar l'art a la gent, a col·lectius vulnerables, sobretot, però en general el que busquem, i com en el projecte d'escena històrica, el que busquem és la participació dels veïns i veïnes. Amb el teatre, nosaltres hem descobert que es poden explicar moltes històries que toquin a la gent, i el que ens toca a tots és la història del nostre passat. I llavors el que nosaltres vam inventar o el que vam pensar que havíem de fer era recuperar els fets històrics del nostre barri, de l'època industrial, a través d'una obra de teatre. Un primer projecte que va englobar a 131 persones i que ha portat molta cua i que ens ha conduït per molts camins d'explicar la història d'una manera viva.
Doncs ara passem al moment més especial d'aquests premis, que és justament el moment de conèixer els guanyadors, els diferents projectes i entitats guanyadores. Com ja sabeu, per nosaltres és un privilegi i per avançat els agraïm i els felicitem per la seva feina i sobretot pel seu compromís, per aquest compromís conjunt que tenim a favor del treball on posem al centre la comunitat, de l'acció comunitària, el treball a favor de la lluita contra les desigualtats i sobretot a favor del compromís amb una societat més cohesionada i més inclusiva. La veritat és que per mi, com us deia abans, és un privilegi, en primer lloc, anomenar els segons guanyadors, que és el projecte Viu al carrer de l'associació Tapís. Doncs moltes gràcies de part de l'entitat, de part de l'associació Tapís de Vic, per aquest premi que des de Diputació de Barcelona se'ns ha donat pel projecte Viu al carrer. És un projecte que ja fa uns anys que estem fent i amb bons resultats, però rebre un premi sempre és un bon reconeixement, no només per les persones que l'hem potser impulsat, sinó també per tota la comunitat que hi ha estat implicada. És un projecte comunitari que vol donar resposta a una necessitat a infants i joves que durant les èpoques no lectives no tenen potser prou oferta a on poder-se acollir, i aquest projecte ha intentat cobrir aquestes franges temporals. I llavors, per totes les persones que s'hi han implicat, des d'administració pública fins a les pròpies entitats del tercer sector, associacions ciutadanes i els propis participants, creiem que reconèixer la tasca feta és un valor molt important i ens anima a seguir endavant, i veiem que, per tant, són projectes que val la pena continuar fent. I finalment, els guanyadors del projecte Mòdul de regeneració urbana de l'espai TID Matacavalls de la Fundació Contorno Urbano. Agraïm molt a la Diputació de Barcelona per aquest premi, per un projecte que hem treballat i suat moltíssimes persones d'aquest barri. Pensem que és un projecte en el que hem participat centres educatius, voluntaris, entitats de dos barris de la ciutat de l'Hospitalet per revertir una situació que teníem aquí, que era un solar en desús que generava problemes, i l'hem transformat en un motor d'oportunitats i de canvi en un territori. Ara mateix, aquest centre cultural i ecològic ens permetrà fer activitat tant de lleure, educativa, mediambiental, amb totes les entitats del territori i ser punta de llança per revertir una situació molt complicada que tenim al capdavant ara mateix les ciutats a nivell mediambiental, a nivell sanitari i a nivell de comunitat. Llavors, aquest espai servirà moltíssim per revertir totes aquestes situacions i fer la ciutat més horitzontal, més transparent, més amable, més creativa i, sobretot, més treballada per tothom. Doncs ara sí, hem arribat al moment de la cloenda, en el que evidentment vull agrair i felicitar en primer lloc els 54 candidats que s'han presentat al premi, perquè han estat magnífics tots els projectes, totes les iniciatives, i com dèiem abans, doncs han posat les coses molt complicades al jurat, els que també vull agrair la seva feina, el seu esforç d'identificar aquelles iniciatives, doncs en primer lloc els 5 finalistes i després els 2 guanyadors, que han estat doncs aquelles iniciatives, com dèiem abans, referents en aquesta lògica del treball comunitari i de l'aposta per la inclusió i la cohesió social. També no vull oblidar-me i vull posar l'èmfasi molt especial en reconèixer i en agrair la feina de tot l'equip tècnic de l'àrea de cohesió social, de ciutadania i benestar, que han fet possible aquesta nova edició, tot i les complicacions i, dèiem, no, del context en el que estem vivint. La veritat és que felicitats i gràcies a tothom, per continuar treballant, per no abandonar, per no baixar la guàrdia, perquè ara toca, com dèiem abans, no, estar més actius que mai, estar més compromesos que mai, i continuarem treballant plegats i plegades. Així que us emplaço a la propera edició, us emplaço doncs als propers premis José María Rueda. Moltes gràcies.